El creixement de Barcelona, a través dels barris de l'Eixample, va desplaçar l'interès dels barcelonins cap als nous espais i va fer caure en l'oblit el centre històric de la ciutat. Durant un temps, Ciutat Vella, l'antiga ciutat emmurallada, bressol de la Barcelona actual, va patir un lent procés de degradació. La voluntat política de l'Ajuntament de Barcelona i el suport de la iniciativa privada van permetre impulsar les obres de revitalització del centre històric. Per cobrir els diversos àmbits d'intervenció, es va elaborar el Pla d'Actuació Integral, que ha generat una inversió pública en el període 1988-1997 de més de 119.000 milions de pessetes en millores directes per al districte. L'execució d'aquests programes han afavorit la normalització de Ciutat Vella. Per mi, la qualitat de vida és poder gaudir d'un habitatge en condicions. Poder sortir al carrer, trobar-me amb els meus amics i sentir-me segura. En els darrers anys, a Ciutat Vella s'han construït nous edificis de molta més qualitat i amb millors condicions d'habitabilitat. La rehabilitació d'antics edificis amb caràcter és un dels principals atractius del barri per als antics i als nous habitants. La construcció de diferents equipaments a tots els barris de Ciutat Vella ha estat una de les claus de la seva normalització. L'obertura i remodelació d'alguns carrers i espais públics han permès disminuir la densitat de població concentrada a Ciutat Vella. Doncs per mi la mobilitat és la manera que tinc de moure'm, de desplaçar-me. En aquest cas seria la bicicleta perquè és el medi de transport més eficaç i còmode que tinc per anar d'un lloc a l'altre. L'orografia de la zona i la seva tipologia urbanística afavoreixen la utilització de la bicicleta com a mitjà de transport habitual. Les rondes de circunvalació de Barcelona faciliten la connexió directa del barri amb qualsevol districte de la ciutat, així com amb tots els eixos viaris. La ubicació estratègica de nous aparcaments subterranis per a vehicles ha contribuït a la millora de l'habitabilitat als carrers de Ciutat Vella i ha permès recuperar més espai per al trànsit de vianants. Els transports públics arriben fins a punts diferents de Ciutat Vella. Això permet la connexió dels seus ciutadans amb qualsevol lloc de la ciutat. El patrimoni de Barcelona és la seva història, la seva arquitectura i tot allò que reflecteix la seva cultura. A Ciutat Vella es troba una bona mostra de tot això. A Ciutat Vella
Hi és present tota la història de Barcelona, el romànic, el gòtic, les empremtes de la revolució industrial o el sofisticat modernisme són avui un gran focus d'atracció cultural. En les èpoques de més esplendor, a Barcelona es van construir edificis d'un gran valor arquitectònic. A Ciutat Vella hi ha nombrosos exemples de diferents estils, d'una gran bellesa. Com en altres grans ciutats europees, al centre històric de Barcelona hi ha una gran activitat cultural i, alhora, en el propi barri, es concentra la major part del patrimoni artístic de la ciutat. La centralitat suposo que es refereix a que puc realitzar qualsevol gestió a les institucions des del mateix barri de Ciutat Vella, sense haver de desplaçar-me a d'altres llocs de Barcelona. Barcelona és una ciutat administrativament descentralitzada i Ciutat Vella manté, a més, diversos centres d'atenció al ciutadà en els barris del districte, alhora que és també la seu de les diferents administracions. D'altra banda, a Ciutat Vella hi ha una gran activitat i s'hi concentren moltes de les principals companyies de serveis. El més representatiu de Barcelona, el Tibidabo, el port... Abans potser ho eren les golondrines, però ara crec que el més representatiu de la ciutat és tot el passeig marítim. Amb la remodelació de la façana marítima de la ciutat, Barcelona i especialment Ciutat Vella han guanyat un atractiu espai lúdic i comercial. La Barceloneta, l'històric barri mariner de la ciutat, continua sent un dels llocs predilectes per assaborir la millor cuina mediterrània. El World Trade Center serà un fort pol d'atracció per a la ubicació de noves empreses que han de portar una gran vitalitat al port i al seu entorn. Doncs jo li demanaria que tingués universitats on poder estudiar, museus interessants, teatres, sales de concerts i llocs per poder sortir de nit. No sé, això és el que jo espero d'una gran ciutat. Actualment, a Ciutat Vella hi ha les dependències de 3 universitats, 2 de recent creació. Aviat es crearà també un nou campus universitari al cor de la zona de renovació cultural del Raval Nord. Al districte es concentren també alguns dels millors museus de la ciutat. A més del Liceu, Ciutat Vella disposa d'una variada oferta teatral, molt arrelada en alguns dels barris del districte. Però no ho veus, que no te'n dones compte. Aquí no hi ha qui pari. Vols un quilo de rovellons? Perquè has de saber que tenim el millor del millor. Mitjançant el plat d'usos, l'activitat econòmica i comercial s'ha racionalitzat. Això afavoreix el desenvolupament del petit i gran comerç, consolidant Ciutat Vella com una de les zones comercials més importants d'Europa i, alhora, frena la proliferació d'activitats marginals.
A més de formar part de la nostra cultura, els mercats de Ciutat Vella són els més ben assortits de tota la ciutat. Però, si Ciutat Vella ha estat capaç de recuperar la seva vitalitat, els nous projectes, alguns dels quals s'estan realitzant actualment, aconseguiran fer d'aquest districte un objectiu atractiu tant per a usos residencials com per ubicar noves activitats econòmiques i culturals.